Com a líder del sector, el grup ICG Software presenta al Saló d'Hostelco i Alimentària de Barcelona les seves novetats desenvolupades amb tecnologia d'última generació per l'hostaleria, hotels i empreses d'alimentació. La comitiva inaugural, presidida per la ministra de Sanitat Dolors Montserrat, va visitar l'estand d'ICG acompanyada del president del grup, Andreu Pi. Amb ICG, guieu a Déu a les cues amb la solució global Omnichannel, que incorpora diferents formes de treballar pels establiments, millorant la seva seguretat, productivitat del personal i servei al client. Una d'aquestes solucions és el T-Quiosc, punts de venda desatesos que permeten als clients consultar la carta i, gràcies a una pantalla tàctil de 32 polzades, realitzar i pagar la seva comanda de forma autònoma, recollint-la al taulell sense cues i esperes. Totalment autònom, totalment lliure, i això ens ha demostrat que, dit del que són els aeroports, que tenim allà molts instal·lats, la valoració és de que s'ha augmentat les ventes entre un 15 i un 18% més. També els TPV, terminals punts de venda, enllaçats amb els equips de gestió d'efectiu CashDraw. El client es dirigeix al mostrador, on és atès per un empleat, realitza la comanda i paga en efectiu. A més, ICG ha desenvolupat una aplicació mòbil que, mitjançant un codi QR, el client pot realitzar la seva comanda completa. Pels hotels, compta amb el Room Service des de l'smartphone, permetent al client accedir a tots els serveis que ofereix l'hotel escanejant un codi QR, horaris, reserves, activitats, oferta gastronòmica. A l'hotel presentem tot el que és el Room Service, que des de quan tu arribes a l'hotel baixes un QR i saps tots els serveis que dona l'hotel, si té piscina, si té gimnàs, si té restaurants, quins tipus de restaurants. Podries, si arribessis a les 10 de la nit, podries fer l'ordre que necessites, et diria si a partir de les 10 et donen sopar. I per la mobilitat a l'àrea del housekeeping de l'hotel han desenvolupat la app ICG Room Service Mobile, que permet des d'una tablet o smartphone planificar i assignar les feines de l'equip de pisos i manteniment, a més de notificacions sobre avaries o càrrecs a l'hoste, eliminant llistats i formularis. I també Hayopos Cloud, una solució multidispositiu que ajuda a gestionar els negocis d'una forma més ràpida i intuïtiva. S'allotja un núvol de pagament per ús, sense inversió inicial i amb una arquitectura i sistema d'encriptació que garanteix totalment la seguretat de la nostra informació. En el darrer dia, la ministra d'Agricultura, Pesca i Alimentació, Isabel García Tejerina, que va presidir l'acte de cloenda, va visitar l'estand d'ICG, acompanyada de la directora comercial, Ana Puertas. Nosaltres, dit el que és el món d'ICG, tants anys que portem una novetat, que som pioners, que a més sempre estem desenvolupant i pensant en el futur. Nosaltres ja estem pensant per l'any que ve presentar moltes novetats i seguir liderant aquest mercat per almenys entre 30 i 50 anys més. Grup ICG Software, innovant des de 1985, estan a l'avantguàrdia de la tecnologia.